Destrossant el català. Gramàtica parda. Cacauet. Exemple, vols un cacauet? Són salats, però estan molt bons. Gramàtica parda. Avui vaig amb calça curta i em surt el cacauet pel camal. Lloro. Exemple, a casa tenim un lloro en una gàbia. Gramàtica parda. Avui he anat al vàter i he fotut un lloro. Futbolista. Exemple, és un golejador nat. És molt bon futbolista. Gramàtica parda. Al circ, el que fa equilibri sobre el cable és un futbolista. Ajuntafems. Ajuntafems, que estan molt escampats. Gramàtica parda. L'alcalde el trobareu a l'Ajuntafems. Si fos fàcil, no ens hi guanyaríem la vida. Paraula de Puyal.